Siate benefici coi miserabili. Noi siamo poveri di buona boca. Non siamo poveri di buona boca. Els diumenges a la tarda sempre hi havia dues pel·lícules, sessió doble. Hi havia de tota mena, eh? Hi havia les del Tarzán, les del Zorro, les de la Marisol, les de l'Oeste, les de l'Oeste, els botons. I també hi havia patrocinat els dissabtes a la tarda per Cal Jorba, unes sessions de cinema presentades pel pare Torra. Ai, el cinema. Vine. Ai, el cinema. Que feien aquestes pel·lícules que no coneixíem gaire, aquestes pel·lícules que havies de llegir sempre sota perquè no estaven doblades. Sí, oi? Sí, sempre hi havia algú que presentava. Això sí. Sí, jo me'n recordo que va venir, i hi havia el Manel, i va venir el Miquel Portemo, va venir una pila de gent i ens ho presentaven i quedava molt bé. I anàvem tot com de velletes frics. Sí, no, però quedava molt bé. I llavors resulta que un dia va venir, perquè havien rodat Plàcido aquí a Manresa, va venir el José Luis García Berlanga. Ens vam emocionar molt. Esclar, què passa? Que les que ens quedàvem a la tertúlia érem pocs i fotia un fred que pelava. Sort hi havia que com que podíem fumar mira, engegàvem la pipa, tu. Els muntatges de l'època, saps? En fi, Cineclub va marxar el 2007 i des de llavors això va quedar molt mort, eh? Sí. Ui. Encara hi som.
I no callaven, No, i no acabaven. Ah, no, els ha costat, Déu-n'hi-do. Bé, aleshores en els cines hi havia un avantatge que era bastant curiosa, que valia bastant la pena. Resulta que no calia que t'aixequessis i haguessis d'anar al bar si volies alguna cosa, per veure si... Però per picar allò, per una mica de més clavis, no calia. Resulta que entremig de la platea voltaven uns nois o noies amb una panareta plena de cacoets, de carmelos i garrapinyades, i la gent podries dir-li, jove, i venia i li compraves. A més, portaven un lot. Ara em sembla que dius una tendera. Un dia un lot encara, oi? I aleshores, esclar, perquè quan era els llums apagats... Però sí? Sí, això, exactament, encara en queda una. Tu, qui? Vine, sí. Ja vindrà. Ai. Som uns cacauets, som uns cacauets, home, una mica de cacauet, que sempre va bé, una mica de cacauet, ara l'he colat tot. No fas tu, apa. Ok. Què, ja ho tenim, això? Ja ens ho deixen. No, bueno, és que a més s'ha de tenir en compte. Això segueix molt rato perquè dura com 25 o 30 minuts i ja està. Doncs record a Fusió, el Salvo Viola. Anaven amb megàfons pels carrers
Feien presentacions als espectacles, feien animacions abans o després en aquesta mateixa plaça, aquí mateix, on estem ara. Festes al carrer, del circ, del sol, dels colors, de la llufa. I l'any 1978 es va recuperar la festa del Carnestoltes, prohibida durant el franquisme. Tu, te'n recordes de la festa aquesta? Alguna cosa, no? Sí, hi havia un rei que tenia un aire amb tu, però és que era de republicà. Una mica reial s'ho li veuen, aquest xicot. Sí, això sí. Això d'empesquinar té la seva cosa, I s'emprima que l'arrossega. L'ella és parella i l'essa avorreix perquè l'essa no té mai pressa. Rasca la perna per aquí per allà i el vell es diu rialles. L'erra a l'esquerra del litoral i el vell a l'essa està. Jo encara ho deixaria. Que sí, bueno, clar. Sempre dia. Jo quasi que podria... Bueno. Passa el Vicenç, sabem on és? Siate benefiche coi miserabili. Noi siamo poveri.
Facebook. Ah, molt bé. Ah, de les campanades.